Si les pares parlaren, què dirien? Si les parells parlaren, bueno, fent referència al tema que abordem, jo crec que dirien que necessitem companyia. Benvingudes, benvinguts a una nova edició del magazín de la custòdia immobiliària, l'espai de difusió del projecte que ens finança la Diputació de València i que col·laboren 8 ajuntaments de la comarca. Avui tenim a Marc Bercher, regidor d'Urbanisme i primer tinent d'alcalde de Benifairó de la Valldigna. Benvingut, Marc. Moltes gràcies, bon dia, Marc. Bé, estem en Benifairó de la Valldigna, en el punt informatiu que tenim avui al mercat. Benifairó té sobre 1.500 habitants i forma part del conjunt de municipis de la Valldigna, que és una zona històricament de gran riquesa patrimonial i agrícola. Com afecta la realitat socioeconòmica del municipi a la problemàtica de l'habitatge? A veure, podem abordar-ho des de dos punts de vista diferents. La gent que viu així, a Benifairó, que jo crec que no té massa problemàtica en el tema d'accedir a l'habitatge perquè o bé familiars o bé hi ha terrenys que estan en venda, crec que poden accedir d'una manera més o menys fàcil a poder tindre una vivenda. Després tenim l'altre punt de vista, que és de la gent que ve a treballar així. I hi ha molta gent de fora del poble que ve a treballar i aquesta gent sí que realment té una problemàtica per a l'accés a la vivenda perquè es troben en que no hi ha vivendes en lloguer, no hi ha un parc en lloguer adequat. I al mateix temps, pel que hem pogut averiguar sobre les dades estadístiques disponibles, hi ha sobre un 20% de cases buides en el municipi. Quina valoració fas d'esta dada? La veritat és que ens sorprèn perquè són moltes cases que realment es podrien aprofitar per a la gent tant de Benifairó com de fora per a que puga vindre a viure a Benifairó i que el poble vaja creixent. Clar, més o menys no és ni molt major ni molt menor que els altres pobles que hem estat treballant des del 2022 que portem abordant aquesta problemàtica. O sigui, podem dir que en general en els pobles de la Safor estem sobre un 20% de cases buides i el que sí que és preocupant i que ja associat a aquesta infrautilització del patrimoni construït és que hi ha una conseqüent degradació que arriba inclús a produir problemes de salubritat i de seguretat. Vosaltres en el municipi heu detectat aquest tipus de problemes? Sí que hem detectat alguna o algunes cases que tenen problemes de degradació. De fet, per la part de fora ja es veuen i els problemes d'estos, i si entres dins encara més. Són vivendes que no hi viu ningú i clar, no tenen cap manteniment. Aleshores, tot això fa que la vivenda a poc vaja degradant-se. I sí que tenim constància d'alguna vivenda que té aquest problema. Ja heu arribat a l'extrem d'haver d'intervindre l'Ajuntament de forma subsidiària per resoldre algun problema de seguretat o de salubritat? Hem comunicat als propietaris la problemàtica, hi ha un temps per a que facin les obres o el manteniment oportú i bueno, en això estem. I penses que el veïnat del municipi és conscient d'esta situació, per un costat d'abandonament d'aquest volum que hem dit del 20% de cases i al mateix temps la degradació que això comporta? Pot ser no, pot ser tots els veïns no són conscients de la problemàtica esta. Evidentment, els propietaris que tenen aquestes propietats en desús sí que ho són, però la majoria del poble pot ser que no tinga constància d'aquest problema. I des de l'Ajuntament, ara
hem encetat aquesta col·laboració en el que hem anomenat la custòdia immobiliària. Però vosaltres, crec que aquesta és la primera legislatura que esteu al govern, crec que és així. Sí, efectivament. I heu treballat algun tipus de política d'habitatge activa des del municipi per abordar aquest problema d'accés, aquest problema de degradació del patrimoni construït? Realment no havíem treballat, fa pràcticament encara no fa 2 anys que hem començat la legislatura i bé, i gràcies a vosaltres que ens veu fer aquesta oportunitat és quan hem començat a treballar esta acció. I parlant un poc de l'actualitat del debat públic, perquè, clar, hi ha una crida a una major despesa en defensa per part d'Europa, no? Que des d'un ajuntament o des de la població en general veiem com el típic es diu des de dalt, es diu que es fa això. I al mateix temps també se sap, no? la preocupació que hi ha al voltant de l'habitatge. No? És a dir, estem en la balança de prioritzar unes coses front a unes altres. Este tipus de missatges des de situacions més elevades, com es perceben des del municipi? És a dir, per exemple, si disposareu de més pressupost per habitatge, podríeu, per exemple, afavorir aquest tipus de polítiques que puguen revertir la situació? Com ho vegeu des de municipis relativament menuts? Bé, com tots sabem, estem vivint temps una miqueta estranys, una miqueta convulsos a nivell mundial. Així la problemàtica aquesta de més despesa en defensa. Evidentment, a mi si em donaven a triar, triaria pressupost per a l'accés a l'habitatge en el meu poble, perquè al cap i a la fi nosaltres ens deguem al poble i treballem per al poble. La resta és cosa dels governs de l'ANS. I esta demanda esta demanda social respecte a la problemàtica de l'habitatge que habitualment és en el CIS dels estudis sociològics, es palpa en el dia a dia de l'Ajuntament? Esta necessitat d'habitatge. És una qüestió que es reclama des de la gent de peu, o sigui, aquesta necessitat. Sí, torne a repetir-te el d'abans. Sí que és veritat que hi ha molta gent, sobretot gent de fora, que pregunta per lloguer, per compra. Sí que no tant a nivell, que també, no tant a nivell de veïnat de Benifairó, però molta gent de fora. També és veritat que hem vist un repunt en els últims mesos que s'han comprat, no sé, 4 o 5 cases de gent de Benifairó i de fora també. De Benifairó que ha tornat a viure així i gent de fora també que ha pogut accedir a comprar una vivenda. I en els últims 5, 6, 7 mesos comprar 5 cases és molt en un poble com Benifairó. O sigui, des de fa poc de temps que hi ha hagut, Hi ha hagut un repunt, sí, un repunt de compra-venda de vivendes. I són, sobretot, vivendes ja construïdes, no? Sí, per a reformar, per a rehabilitar, sí. Perquè, per exemple, sòl urbà en el municipi n'hi ha, sòl ja desenvolupat com per construir. Sí, el Pla General contempla un PAI que el tenim cara a Simat, en aquella banda d'allà, que bé, que està disponible per a quan els veïns vulguin fer un PAI, es podria consultar a l'Ajuntament i es podria... Però en aquest sentit no hi ha tant de moviment. No, de moment, fins que els veïns no diguen que tenen la necessitat o vulguin, això ja és una cosa més del veïnat que té terrenys allí. I ja entrant a la qüestió que ens ocupa en el projecte que estem desenvolupant en la vostra col·laboració, aquesta proposta pensem que és una forma alternativa també d'evitar aquesta degradació patrimonial que hem comentat i al mateix temps intentar generar lloguer assequible en els pobles. Quina perspectiva li veus a la proposta?
La veritat és que quan ens vam reunir em vas traslladar les idees que teníeu això i em va semblar perfecte. És una molt bona iniciativa que pot tindre una bona acollida per part del veïnat i estem a la disposició tant del veïnat com vostre des de l'Ajuntament per a poder fer totes les gestions i ajudar en tot el possible per a que la iniciativa vagi avant. Heu rebut algun feedback de la gent, per dir-ho així? Bé, algun veí sí que ha preguntat i això de les vivendes, tal, bueno, i els hem explicat, però més a nivell personal. Farem difusió de totes les activitats que estem fent i per a poder arribar al màxim de veïns possible. Aleshores, penses que poden ser optimistes? Sí, jo crec que sí. Sí que sí, ho som. Val, doncs vam preparar un spot que ja vam difondre per xarxes i ara Sara es llança l'spot. Bé, la idea és fer difusió de la idea que estem desenvolupant. Tenim el punt d'informació ambulant per municipis que col·laboreu. Així en Benifairó l'hem fet coincidir en el mercat i la gent que s'interessa pot apropar-se i qualsevol dubte intentarem resoldre'l. Així que moltes gràcies, Marc, per la teva participació. Moltes gràcies a vosaltres. Estem a la vostra disposició per al que necessiteu. Moltes gràcies.